gràcies per venir malgrat la pluja. Jo us parlaré com he fet el llibre, però sobretot us parlaré de qui era Montserrat Roig i de per què reivindicar-la ara, just quan l'any passat, el 2016, es feien 25 anys de la mort i 70 del naixement, perquè bàsicament també és del que parla el llibre, no? Doncs de qui era Montserrat Roig i això, doncs per què reivindicar-la. Montserrat Roig, la memòria viva, doncs he volgut fer un recorregut per l'obra, per la vida i pel pensament també de Montserrat Roig. I ho he fet doncs, a partir de les 4 parts, ho he dividit el llibre amb les 4 parts que també diguéssim que són les 4 parts fonamentals de la vida de Montserrat Roig, que és el feminisme, la literatura, el periodisme i la memòria històrica. He volgut que aquest repàs d'una mica qui era, què pensava, per què va escriure un llibre i no un altre i quins motius la van dur a escriure, per exemple, cada llibre, ho he volgut fer sempre que he pogut a partir de les seves pròpies paraules. Vaig creure interessant que coneguéssim a partir de les mateixes paraules de Montserrat Roig què pensava, etc. Per poder fer això vaig anar a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que és on hi ha la documentació que la família de Montserrat Roig va donar. És la documentació que Montserrat Roig tenia a casa seva. Aquesta documentació hi ha de tot, perquè ella guardava moltíssimes coses. Hi ha des de cartes que s'enviava amb escriptors i escriptores que per ella eren un referent i que volia aprendre d'ells, com per exemple Joan Brossa, amb el poeta Joan Brossa. Aquesta carta que s'escriu amb ell precisament està reproduïda tal qual en el llibre perquè vaig considerar interessant que poguéssim llegir. O per exemple també una postal que s'envia amb Ovidi Montllor, que amb Ovidi Montllor també van ser molt amics i que després us explicaré una mica més la relació entre ells dos. És a dir, que en el llibre també hi ha documents inèdits que es poden trobar, que vaig trobar a l'Arxiu Nacional de Catalunya i que estan reproduïts tal qual. Hi ha, per exemple, també la novel·la que Montserrat Roig estava escrivint just abans de morir, que s'havia de titular L'escriptora assassina i que de fet no es va poder publicar perquè va morir abans amb 45 anys per un càncer de pit. Montserrat Roig era escriptora i periodista, després us explicaré més d'ella, però aquesta novel·la que estava escrivint amb la seva lletra, aquestes primeres línies que havia escrit, també està reproduïda tal qual en el llibre. A més, en el llibre també hi ha fotografies. Vaig quedar amb el seu fill gran, amb el Roger Sempere, i un dia molt amablement em va obrir les portes de casa seva i em va treure una capsa així de gran que guardava totes les fotografies familiars i vam estar mirant quines podien quedar més xules o quines eren més interessants per poder reproduir. N'hi ha des que la Montserrat Roig era molt petita fins a algunes dels últims anys de la seva vida. Però de fotografies, com no podia ser d'una altra manera, també vaig parlar amb la fotògrafa Pilar Aymerich, que era molt amiga de Montserrat Roig i que juntes van escriure molts articles com a diferents diaris i revistes de l'època. Montserrat Roig escrivia els articles i la Pilar Aymerich posava les fotografies. Hi ha unes quantes anècdotes. Juntes, per exemple, van viatjar a Cuba per intentar entrevistar Fidel Castro, però no va poder ser, però explico l'anècdota perquè van acabar entrevistant el vicepresident. Després també van viatjar a Mèxic, etc. Ja us explicaré més també aquesta part periodística de Montserrat Roig, que realment és molt interessant, però que no s'ha recuperat com s'hauria de recuperar, com ha passat amb molts dels aspectes de Montserrat Roig. Però, a més, diguéssim, del gruix aquest que explico qui era Montserrat Roig, per què reivindicar-la, que va ser arran, com us he dit, de mirar aquesta documentació, que és molt positiu que es guardi aquesta documentació perquè realment n'hi ha moltíssima. També em va portar molta feina perquè són 90 carpetes així de gruixudes amb la quantitat de carpetes que hi ha dintre de cada una d'aquestes carpetes, però això va ser la base per escriure el llibre, a part de parlar amb persones pròximes com el seu fill, la mateixa Pilar Aymerich, o de mirar a diaris de l'època, que també d'aquí vaig treure informació. Però com diu el subtítol, La memòria viva,
doncs una de les intencions o la intenció bàsica del llibre és reivindicar precisament la vigència tant de l'obra com sobretot també del pensament de Montserrat Roig, que ara us explicaré quin era aquest pensament. I per això es diu La memòria viva. Llavors, què he volgut fer? Vaig intentar fer un experiment per parlar, ja que ella va ser periodista i escriptora, doncs per parlar amb periodistes i escriptors actuals, a veure si realment dues coses. Una, reivindicaven a Montserrat Roig, i dues, si Montserrat Roig realment havia tingut alguna influència sobre aquests periodistes i escriptors actuals. I realment alguna influència sí que es coneixia sobre alguns d'ells, però moltes les he descobert arran de fer el llibre, i això encara demostra molt més la vigència de Montserrat Roig, perquè si ha influït a periodistes i escriptors actuals que són referents, encara amb més motiu reivindicar a Montserrat Roig. Alguns d'ells són les escriptores Isabel Clara Simó o Carme Riera, que sí que es van conèixer quan Montserrat Roig vivia, però també hi ha, per exemple, la poeta Dolors Miquel, Bel-Olit, que és presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, o, per exemple, de periodistes hi ha el periodista de TV3, Joan Carles Peris, que fa una anàlisi sobre la faceta televisiva de Montserrat Roig, que realment és molt interessant i que després també us en parlaré una mica més. També hi ha el periodista Albert Tom, que sí que havia explicat una mica aquesta influència, però que en el llibre fa unes declaracions en què explica més aquesta influència que Montserrat Roig va tenir sobre ell. O, per exemple, vaig parlar amb David Fernández, exdiputat i periodista, i amb Roger Palà, que és un dels fundadors del Crític, del diari digital, que venen a dir una mica que es dediquen al periodisme arran d'haver llegit un llibre com Els catalans als camps nazis, de Montserrat Roig, que és una obra monumental d'investigació, de periodisme d'investigació, i que un el va descobrir a la biblioteca familiar de casa dels seus pares, l'altre va ser una professora que fora de classe li va donar el llibre, i arran d'haver descobert aquest llibre, els dos una mica és que van tenir aquestes ganes de dedicar-se al periodisme. També vaig parlar amb Mònica Terribas com a dona periodista, igual que Montserrat Roig ho era, i realment em va sorprendre el discurs feminista que va fer i alhora la necessària intenció també que tenia ella o que veia ella de recuperar a Montserrat Roig. I a més, el que també va parlar és d'una influència que Montserrat Roig havia tingut sobre ella. Explica que hi ha un article en concret que ella va emmarcar, un article de Montserrat Roig que va escriure al diari Avui, que es diu Som una ganga, que ella va emmarcar, la Mònica Terribas, i que té a tots els despatxos on va penjat a la paret. És un article feminista que està escrit l'any 1990, però que malauradament sembla escrit ahir. I Mònica Terribas explica aquesta influència que Montserrat Roig ha tingut en ella en la qüestió del feminisme, però també en la qüestió del periodisme. I llavors vam creure interessant que fos la Mònica Terribas qui fes el pròleg per explicar aquesta influència, però alhora també perquè Montserrat Roig no es quedés en els cercles feministes ja convençuts, sinó també que pogués arribar a més gent. No sé si això ha servit el pròleg que la fes la Mònica Terribas, realment perquè arribés a més gent o no, però sí que és interessant el pròleg i val la pena de llegir. Bé, aquesta és la part en què us parlava una mica de com he fet el llibre. No sé si esteu o voleu que ens posem enrotllant o què? Esteu bé? Sí? Sí? Vale. Doncs ara us parlaré de qui era Montserrat Roig, però ho faré en forma de resum perquè realment era una dona que va fer tant que és molt difícil explicar molt, i a part també ho explico en el llibre i també està bé no avançar-ho tot. Bé, Montserrat Roig va ser una dona lliure, valenta, crítica, compromesa. De fet, va ser una veu feminista, antifranquista, antifeixista i també catalanista. La Montserrat Roig va néixer fa 71 anys, aquest any faria 71 anys, el 2017, al barri de l'Eixample, a la dreta, diguéssim, de l'Eixample. La seva mare es deia Albina i va morir amb 101 anys, bastant gran, i realment va ser també escriptora i periodista, igual que ho va ser Montserrat Roig. Però què va passar? Que va haver de deixar
el que realment li agradava, l'escriptura, per haver de pujar els seus 7 fills, entre ells la Montserrat Roig. La mare, però, va ser una influència per la filla perquè va ser una dona bastant moderna, tot i haver de renunciar al que a ella li agradava, perquè cap als 60 i pico d'anys es va apuntar a treure's el carnet de conduir, a més a estudiar filologia catalana. I de fet amb Montserrat Roig van tenir molt bona relació i la seva mare li va estar fent com de secretària, diguéssim. Quan vaig anar a l'arxiu veia que la Montserrat Roig li deixava escrit en els marges d'alguna carta que li havia enviat a alguna institució per convidar-la a fer alguna xerrada, li deia: mama, quan puguis confirma que hi aniré o confirma que no hi anirem. La mare, diguéssim, que la filla li pagava perquè l'ajudés amb tota la qüestió de portar l'agenda, etc. Van tenir molt bona relació i ja veurem, més endavant us ho explicaré, vaig fent titulars, així esteu més atents. Ja veureu també més endavant també quina relació es va crear entre elles dues, perquè realment la mare la va influir molt a l'hora d'escriure. El pare de la Montserrat Roig es deia Tomàs i a diferència de la mare era conservador i catòlic, però també escrivia i en la qüestió d'escriure sí que va ser una influència per la seva filla, per la Montserrat Roig. La Montserrat, en un primer moment, abans de voler ser escriptora, volia ser actriu. I el seu pare la va apuntar a l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, que és una escola que hi havia aquí a Barcelona, que era una escola, diguéssim, progre, que el pare, tot i ser conservador, la va apuntar allà perquè ell va dir que era una escola més de la seva època, de l'època de la Montserrat. Allà la Montserrat va conèixer 3 persones que la van influir i acompanyar al llarg de la seva vida. És l'escriptora Maria Aurèlia Capmany, que la va influir en tota la qüestió de la literatura, però sobretot del feminisme literari, de les influències de dones que escrivien i la necessitat de recuperar les dones que escrivien i de donar-los veu perquè havien estat silenciades. També allà va conèixer la fotògrafa que us comentava, Pilar Aymerich, que van ser molt amigues i el que us deia que juntes van fer reportatges. La Pilar feia les fotografies i la Montserrat Roig escrivia el text. Hi ha una anècdota de fet que la Montserrat Roig va anar en una de les entrevistes que feia, va anar a entrevistar a l'escriptor Josep Pla i el Josep Pla, just començar l'entrevista, li va dir a la Montserrat que amb aquelles cames tan boniques què feia escrivint. La Montserrat es va cabrejar moltíssim, va continuar l'entrevista, però va trucar a la seva amiga, la Pilar Aymerich, i li va dir: Pilar, mira què m'ha dit el Pla. I la Pilar també es va indignar i la Montserrat li va dir: però no hi vagis perquè el Pla no vol fotografies, vol que l'entrevista, no vol que surtin fotografies a l'entrevista. I llavors la Pilar va dir que no vol, doncs hi vaig. I aleshores van amb uns llibres fent-se passar per una admiradora seva, la van deixar pujar i quan estava allà amb el Pla xerrant, el Pla també li va fer algun comentari de les seves cames i quan estaven allà xerrant li va dir que li puc fer unes fotos perquè sóc admiradora seva, no sé què. Ai, sí, xata, fes, no? La Pilar li va fer i la Pilar confessa que és l'única vegada que ha robat unes fotos, això que es diu que les ha publicat sense el permís de la persona. En aquest cas l'entrevista va sortir amb fotografies contra el que volia Josep Pla, però va ser la venjança de la Pilar Aymerich i de la Montserrat Roig contra el comentari masclista que li havia fet Josep Pla. És a dir, juntes hi ha bastantes aventures que ho vaig explicant en el llibre. Tornem on estàvem, a l'escola aquesta de teatre. La tercera persona que va conèixer és el dramaturg Josep Maria Benet i Jornet, que suposo que us sonarà, que el Josep Maria Benet i Jornet també va ser molt amic de Montserrat Roig i li va estar donant consell literari al llarg de la vida. És a dir, cada llibre que Montserrat Roig treia li deia Pepito, perquè li deia Pepito en el Benet i Jornet. Pepito, què et sembla aquest llibre que he tret? I llavors el Pepito, el Benet i Jornet, l'anava assessorant i li deia: mira, això podies fer així, això podies fer així. Doncs aquestes 3 persones va conèixer. Però què passava? Que Montserrat Roig, quan feia papers de teatre, personatges que feien riure, tot anava molt bé perquè tothom reia. Però quan li tocava fer papers de teatre, personatges, en una obra que era una obra seriosa, la gent es veu que també reia. I Montserrat Roig no li acabava de sortir això de fer teatre perquè reia tothom, fes papers seriosos o no. I la seva àvia li va dir: segundas partes nunca fueron buenas,
referint-se a que una de les germanes de Montserrat Roig, la Glòria, ja es dedicava professionalment al teatre i la Montserrat Roig va decidir que no acabava de ser ben bé el seu i ho va deixar. Tot i així, a les últimes entrevistes que li havien fet poc abans de morir, Montserrat Roig encara deia que li havia quedat les ganes de fer teatre. No? Però tenim Montserrat Roig que deixa el teatre perquè tothom riu, no se n'acaba de sortir i aleshores s'apunta a estudiar filosofia i lletres. Allà comença a escriure els primers contes, uns contes que explica que li deixava a la taula del seu pare una mica per destacar entre tots els germans. Eren 7 germans, com us he dit, i el pare també escrivia. I la Montserrat Roig va pensar que escrivint seria la manera de destacar i de ser més la preferida del seu pare. Què feia? Agafava aquests contes, els hi deixava a la taula del despatx del seu pare al carrer Bailén, aquí a Barcelona, sense dir-li res, i el seu pare també, sense dir-li res, els hi tornava corregits. Per tant, podem dir que el pare de Montserrat Roig també va ser un dels primers assessors literaris d'ella. La Montserrat Roig explica que aquests primers contes els escrivia quan anava a la universitat i que els escrivia amb olor de salsitxes de fons, perquè els escrivien al bar de la facultat, amb tots els estudiants, que segurament molts feien campana, i amb l'olor de salsitxes. No és gaire bucòlic, els primers contes que va escriure Montserrat Roig amb l'olor de salsitxes, però així era i així ho explicava. En aquesta època també va començar a militar al PSUC, però una militància que va ser intermitent, va anar deixant, perquè entre d'altres es queixava del masclisme que encara hi havia entre alguns militants d'esquerres. Avui que la majoria sou homes, després novament en parlo, però avui amb més motiu també estarà bé que en parlem. Bé, quan tenia 24 anys, la Montserrat Roig estava tancada al monestir de Montserrat per protestar contra el procés de Burgos que va condemnar a mort uns membres d'ETA. Hi havia uns quants intel·lectuals tancats allà i els diaris parlaven d'aquella tancada. Montserrat Roig no sortia entre la llista de les persones tancades i si sortia és perquè parlava de tothom que estava allà, és a dir, no era coneguda encara Montserrat Roig i si sortia Montserrat Roig llicenciada. Però què va passar? Estava allà tancada, va aparèixer un home i va dir Montserrat Roig, qui és? Ella es va aixecar, va dir, soc jo. I llavors, enhorabona, acabes de guanyar el Premi Víctor Català, que li va permetre publicar el seu primer llibre, Molta roba, poc sabó i tan neta que la vola. Tothom va aplaudir, bravo! Era un premi molt important de l'època, tan important que penseu que aleshores els diaris, quan feien la crònica posterior de la tancada, ja parlaven de la gent que hi havia tancada, ja sortia Montserrat Roig, entre les persones conegudes que estaven allà tancades, Montserrat Roig, escriptora. Per tant, aquest premi va passar, li va valer la consideració d'escriptora. A partir d'aquest moment, Montserrat Roig va prendre una decisió i és que es dedicaria professionalment a escriure, segurament perquè la seva mare, l'Albina, no ho havia pogut fer. El que us deia que la va influir realment, doncs el fet que la mare hagués hagut de renunciar als seus somnis per haver de pujar els seus 7 fills, els seus somnis, el que li agradava, doncs va fer que Montserrat Roig digués doncs jo sí que no vull renunciar i a més vull ser mare. Va ser mare, va tenir 2 fills i no li va ser fàcil compaginar perquè l'escriptura, la narrativa, necessites tranquil·litat, ho deia l'escriptora Virginia Woolf, que necessitem una cambra pròpia, les dones, per poder escriure, i amb els seus fills petits per casa no li era gaire fàcil, realment tenia aquella tranquil·litat. Tot i així, ja us explicaré quin mètode seguia per escriure les seves novel·les, per poder tenir fills petits corrent per casa i poder escriure, però sí que és cert que en algun moment sí que aconseguia concentrar-se molt. En els seus fills els havia dit que si trucaven per telèfon, ells ja sabien que havien de dir que la seva mare no hi era, perquè així no la molestaven, i expliquen fins i tot que un dia va entrar un lladre fins a dintre la casa i la Montserrat Roig no se'n va adonar de tan concentrada que estava. Però bé, la majoria de les novel·les, o totes, no les escrivia a casa seva, després us explicaré com ho feia. A més, tampoc no li va ser fàcil perquè els 2 companys sentimentals que va tenir no van veure amb bons ulls que escrivís i sobretot que es passés les nits escrivint perquè potser l'endemà no s'aixecava a preparar l'esmorzar als seus fills, perquè s'havia passat la nit escrivint.
la Montserrat de vegades havia tingut algun remordiment de dir hauré sigut mala mare per dedicar-me a escriure i bueno, la inspiració t'agafa quan t'agafa, hi ha molta gent que escriu de nit, no? És quan trobes més tranquil·litat i dius que sí, no? I això, no? I llavors, bueno, ella deia, ostres, doncs si els homes que escriuen no tenen mala consciència, jo no tinc per què tenir-ne, no? De fet, he fet alguna xerrada amb el seu fill gran i diu que recorden que la seva mare ni molt menys havia sigut mala mare, al contrari, que quan estava amb ells doncs era molt divertida, els feia estimar la vida, que s'ho passaven molt bé, que guarden doncs, evidentment molt bon record, no? Però Montserrat Roig es queixava que si una dona volia escriure era titllada molt sovint de cruel, d'egoista i de perversa. I de fet deia una frase, diu, arriba l'hora de concedir temps i energia al marit, a l'home que diu que t'estima molt però que no suporta que cremis les celles i engreixis el cul durant la nit davant de la remaleïda màquina d'escriure. Això ho va dir Montserrat Roig. Però malgrat tot això, Montserrat Roig va escriure i va escriure molt. Va escriure 5 novel·les, 2 reculls de contes i molts altres, que us faré alguns titulars dels més principals, tot i que no acabaríem, no? Però per escriure literatura, que és el que realment li agradava a Montserrat Roig, va haver de dedicar-se a fer de periodista, que és el que li donava diners. Montserrat Roig explica que era una mecenes d'ella mateixa, això que ara està de moda, no? El mecenatge. Doncs el que feia és que estava durant un temps treballant de periodista i quan tenia prous diners, aleshores, el que us he explicat del mecanisme que seguia per escriure les novel·les, el que feia és que quan tenia prou diners marxava normalment fora de Barcelona, en alguna casa que li deixava algun amic o si no, doncs algun hostal pagant alguna cosa, però normalment li deixava algun amic, i allà de forma intensiva, durant un mes i pico, escrivia 10 hores al dia i acabava les novel·les, que prèviament havia fet els esquemes en el seu estudi del carrer Bailén, que va viure al carrer Bailén, no? Però seguia aquest mecanisme. Per tant, el periodisme era la manera que tenia de guanyar diners per poder escriure literatura, que no li donava gaires diners. Però què passa? Que el periodisme tampoc és que li donés masses diners. Va ser durant bastant temps periodista freelance, que això vol dir que si tu escrius una peça, tu escrius un article, una peça, un reportatge, una entrevista, però si el mitjà de comunicació no et compra, no et publica aquella entrevista, doncs tu no cobres per la feina feta, no? I per tant doncs, va viure durant molt temps també de forma precària, no? Malgrat intentar sobreviure del periodisme. Montserrat Roig, tot i que el periodisme doncs, veiem que ho fa per poder escriure literatura, igualment el periodisme s'hi dedica amb tota la il·lusió i amb tota l'energia que també havia fet amb la literatura, no? De fet, hi ha qui diu que era millor periodista que no escriptora, no? Per tant, realment, tot i que és una manera de guanyar-se diners, s'implica moltíssim. El periodisme, com també passa ara, però aleshores encara més, doncs era un món altament masculinitzat. Ella aconsegueix fer-se un lloc i de fet és una de les primeres dones en dirigir un programa de televisió i també una de les primeres dones en posar-se davant de les càmeres de televisió per presentar programes de televisió. Un d'ells és Personatges, no sé si el coneixeu, que va emetre al Circuit Català de Televisió Espanyola. No es poden recuperar tots, malauradament, però alguns per YouTube doncs es poden trobar i realment us ho recomano perquè feia unes entrevistes que eren impressionants. De fet, la introducció que fa dels personatges, no? El nom era Personatges i eren entrevistes a diferent gent. La presentació que fa abans de començar l'entrevista és una presentació que és gairebé literària, es presenta amb unes paraules, és brutal, a més és curiós de veure perquè es fumava, no? Abans els platons i es veu allò, els primers són en blanc i negre i es veu allò, tot el fum. I de fet diuen que era gairebé més que una entrevista, una conversa, no? Perquè realment aconseguia treure coses dels entrevistats que poca gent havia tret perquè feia que se sentissin molt còmodes i realment com a model d'entrevista és molt interessant d'estudiar i no s'està fent, no? Però quina era la intenció amb aquest programa, amb Personatges? Ho va escriure i va dir que tant en la literatura com en el periodisme ella tenia una obsessió permanent, que era la recerca de l'equilibri perdut entre la memòria i l'oblit. Ja ho anirem veient, tot això, no? Però bàsicament el que fa amb Personatges és convidar a persones que havien estat silenciades pel franquisme.
i els hi dona veu. I no només persones del Principat, sinó que convida, per exemple, a Ovidi Montllor, que ja estava aquí, perquè de fet es van conèixer quan Ovidi estava aquí a Barcelona estudiant també teatre, però també també entrevista a persones com Joan Fuster o Vicent Andrés Estellés, conscient que vol que també es coneguin al Principat. De fet, a Joan Fuster és interessant, en parlo en un dels capítols del llibre, la relació amb Fuster, Ovidi i Estellés, perquè crec que també els hem fet molt nostres i és interessant veure aquesta relació. I de fet, amb Joan Fuster s'hi escriu moltíssim, el va veure unes quantes vegades al País Valencià, se'n van junts a menjar perquè a Fuster li agradava veure bé i menjar bé. I de fet Montserrat Roig, això és una de les coses que he descobert arran de fer el llibre perquè no s'ha explicat gaire, doncs comparteix la visió de països catalans que també que tenia Joan Fuster. En un principi sí que li parla una mica, li fa preguntes sobre la qüestió dels països catalans, però després veus que va compartint la seva visió. Després us desenvoluparé una mica més aquest punt. També porta Vicent Andrés Estellés, que va ser un poeta que Montserrat Roig, quan el va llegir, va quedar impressionada. En el llibre ho explico, li va agradar moltíssim. Montserrat Roig no va escriure poesia, però sí que va llegir a molts poetes i realment això es nota en les seves novel·les, pel llenguatge també curat que utilitza. Però bé, en aquest programa, doncs això, entrevista a tota aquesta gent, també a Neus Català, que després ho veurem amb els catalans dels camps nazis, que és una de les primeres amb qui Neus Català parla sobre tot el que va viure, ho parla amb Montserrat Roig. I aquest programa, per això, quan porten 49 programes, és a dir, 49 entrevistes, Televisió Espanyola li diu que ja no hi ha més persones interessants per entrevistar, quan en realitat Pilar Aymerich i Montserrat Roig, que van fer juntes una mica el programa, tenia una llista molt llarga de persones i entre elles hi havia persones prou conegudes com Salvador Dalí. I llavors el que s'havia dit era que és per qüestions polítiques que li van censurar, li van tancar el programa i al cap de 49 programes ja no li van deixar emetre més. En aquell moment estava a les llistes del PSUC, deien que era per qüestions polítiques, però fins ara jo crec que mai s'havia trobat realment una declaració que ho rectifiqués, que donés la raó en qui era per això. I vaig tenir la sort que fent el llibre vaig trobar en un diari de no gaire tirada de l'època un directiu de Televisió Espanyola que ho reconeixia i deia això. Montserrat Roig, militant comunista, introduïa en el programa preguntes d'evident matís ideològic, sense la necessària neutralitat informativa. Per això fou suspès el programa. Bé, Montserrat Roig pensava que la neutralitat ni en el periodisme ni enlloc no existeix i de fet ella amb el periodisme prenia partit a favor dels més dèbils, ara ho veureu en quin sentit. Montserrat Roig va tornar a preparar dues entrevistes, una a Estellés, en un altre programa, havia de ser això, un a Estellés i un al seu editor Josep Maria Castellet, que era editor d'Edicions 62, que de fet quasi tots els llibres en català tots els hi va publicar Edicions 62, i aquestes entrevistes tampoc es van poder emetre perquè de nou Televisió Espanyola la va tornar a vetar. Després hi va haver un canvi de direcció i va poder tornar a fer alguns programes, ho explico amb més detall en el llibre, però jo la part televisiva la deixo aquí perquè si no no acabaríem. Montserrat Roig no només va fer televisió, va escriure també a diaris, potser la faceta més coneguda és quan va escriure al Periódico i a l'Avui de forma regular. De fet, el diari Avui va escriure fins just abans de morir i l'últim article que va publicar el diari Avui el va escriure un dia abans de morir des de l'hospital. Imagineu-vos la implicació que tenia i la necessitat quasi vital d'escriure. Un segon, que no callo i necessito... Però a part d'aquests dos diaris també va escriure altres diaris i revistes de l'època i va escriure articles, el que us deia, que ella prenia partit. Per exemple, va fer un article en què parlava de les companyes dels treballadors d'en vaga de motor ibèrica de Sant Andreu que es van solidaritzar amb els seus companys en aquesta vaga i va parlar amb les dones perquè poguessin veure què pensaven. També havia entrevistat, per exemple, a Xirinacs quan estava a la Model per demanar l'alliberament dels presos polítics. També va entrevistar a la Passionària, també va parlar de les xinxes
que era el malnom que rebien les dones que treballaven a les fàbriques, que anaven brutes, que sortien de treballar, i el malnom que rebien de les xinxes. O va fer, per exemple, algun article demanant que no oblidéssim els presos polítics del nostre país, o alguns a favor del dret a l'autodeterminació del poble kurd o palestí. A part de tot això, va fer algun llibre com el periodístic, d'investigació periodística, com el que us deia dels catalans als camps nazi. Aquest llibre ara mateix no es troba al mercat, fa molt temps que no es troba, però per sort Edicions 62 ja ha dit que el publicarà en uns mesos, ja tocava, perquè realment és una obra que tothom coincideix a dir que no s'ha fet un treball tan exhaustiu sobre les persones catalanes als camps de concentració com va fer ella. De fet, segurament si hagués sigut un home qui l'hagués escrit, doncs hagués tingut més ressò. Montserrat Roig, penseu que en aquell moment molta gent no sabia que hi havia hagut persones catalanes als camps de concentració nazi. Montserrat Roig va vincular el règim franquista amb el nazi i realment va ser tot un rebombori quan va sortir aquest llibre. Ella explica que tenia por d'anar pel carrer, de que no fos atacada, i de fet alguns dels seus llibres estaven a la distribuïdora i van ser atacats per un grup de nazis i alguns exemplars seus es van cremar, i ella va dir que va ser com atacar-los dues vegades, perquè ella parlava de tota aquesta gent que havia estat als camps de concentració, però a més van ser cremats alguns exemplars. Montserrat Roig, en el pròleg d'aquell llibre, explica la intenció que tenia i serveix molt bé per veure no només la intenció que tenia amb aquell llibre, sinó amb tota l'obra, tant literària com periodística. I diu així: a banda de l'atracció que sento pel món de la ficció, és a dir, de la literatura, sempre m'he sentit atreta per la història del meu país. El silenci que han fet planar per damunt dels catalans, dels republicans, dels vençuts de la guerra, m'ha semblat tot sovint que era un silenci que volien fer planar per damunt dels meus i de mi mateixa. Veia que si no retornàvem la paraula als qui l'havien de tenir quan els pertocava, nosaltres no la tindríem mai en la seva totalitat. I tota la intenció de la seva obra és donar veu a les persones silenciades, no només pel franquisme, sinó també pel patriarcat, per això també dona veu a les dones. Bé, aquest treball, a més, els catalans als camps nazis el centren tots els països catalans, fa un estudi de totes les persones catalanes que van morir en els camps de concentració i a més també parla amb persones supervivents. Diuen que va escriure aquest llibre amb sang, suor i llàgrimes perquè va ser molt dur escoltar totes aquestes històries. Hi ha una història en concret a qui la Montserrat Roig la va impactar més que una altra, és la història de la Carme Bartolí, que estava empresonada al camp de concentració de Ravensbrück. Us llegeixo un fragment d'aquesta història tal com ho explica Montserrat Roig i després us explico el per què, perquè té també una història a darrere. Agonitzant, l'entaforaren en un munt de cadàvers que sempre hi havia entre dues barraques. A la pila encara hi ha cossos que es mouen. Dues franceses la reconeixen i a la nit, sota el llum dels reflectors i amb el perill d'ésser descobertes, l'arrosseguen fins a la seva barraca. Allà, entre penombres i el silenci, morirà als braços d'una altra catalana, la lleidatana Coloma Seròs. La Coloma li dirà paraules dolces a cau d'orella, només remors de paraules, paraules de consol, i la Carme Bartolí morirà en calma, sense el fred d'altres cossos moribunds. És a dir, estava al camp de concentració de Ravensbrück, lluny de la seva gent, amb altra gent que no entenia molts ni l'idioma que parlava, i llavors estava morint i aquestes franceses la van portar fins a l'altra catalana, i l'altra catalana li va estar parlant en català mentre moria, perquè així va tenir la sensació que moriria una mica més amb calma i amb la sensació de morir més a prop dels seus i més a prop de casa. Aquesta història la Montserrat Roig li va explicar a la cantautora Marina Rossell, i la Marina Rossell li va dir: Montserrat, n'hem de fer una cançó d'aquesta història. La Montserrat li va dir: fes-me la lletra, i la Montserrat li va dir: jo mai he fet cap lletra de cap cançó, però al final la va fer.
i la Marina Rossell li va posar la música i és la cançó Morir a Ravensbrück, que la lletra això és de la Roig i que si busqueu pel YouTube doncs també la podeu trobar i realment és bonica, costa de dir, però sí, no? Explicar aquesta història és commovedora i la lletra doncs, és de la Roig i val la pena doncs, escoltar-la, no? I parla de la Carme Bartolí. Bé, Montserrat Roig també va escriure assaig divers, però també assaig feminista, i de fet Montserrat Roig deia que el feminisme era la ideologia que més l'havia reconciliat amb ella mateixa, és a dir, que més l'havia ajudat també a explicar-se amb ella mateixa. Deia que el feminisme, per ser total, s'havia d'emmarcar en un context polític alliberador i de fet diuen que el feminisme de Montserrat Roig es troba en la cruïlla precisament on conflueixen feminisme i marxisme. Bé, Montserrat Roig, per tot el que us he explicat, doncs va ser considerada una escriptora total. Li va dir l'escriptora Marta Pessarrodona, la va definir així com la primera escriptora total de la llengua catalana. Per què? Per la quantitat d'obres que va escriure, però sobretot per la quantitat també de gèneres que va conrear. Va conrear des de periodisme escrit, audiovisual, assaig, literatura o fins i tot un guió de teatre que va escriure per la seva germana Glòria, aquella que us he explicat que sí que va acabar fent d'actriu. Doncs la Montserrat Roig va escriure un monòleg expressament perquè fos interpretat per la seva germana Glòria, ho va fer poc abans de morir. Montserrat Roig va escriure moltíssim, va escriure gairebé 40 llibres en només 20 anys, perquè va començar a escriure en 20 i pico i va morir en 45. Això es toca a gairebé 2 llibres per any, per tant Montserrat Roig escrivia moltíssim. Però no només escrivia moltíssim, sinó que també llegia moltíssim. Ella era conscient que hi havia hagut escriptors, sobretot també escriptores que l'havien precedit, intel·lectuals, i va voler aprendre de tots ells i va llegir molt. Té molta influència d'escriptors i escriptores que també són de catalans i altres que no, i en el llibre també parlo de totes aquestes influències que va tenir Montserrat Roig a l'hora d'escriure. Però malgrat tot el que us he comentat, Montserrat Roig va morir amb la sensació que era menystinguda a casa seva. De fet, els crítics literaris, com també passa ara, la majoria eren homes, i que una dona escrivís i que més fos feminista, doncs encara els feia més ràbia. De fet, alguns d'aquests crítics literaris van dir que Montserrat Roig escrivia novel·la autobiogràfica, com si fos una cosa negativa, quan és cert, és a dir, des del llimoner que Montserrat Roig tenia a casa seva surt a les seves novel·les, als patis de l'Eixample, o alguns dels protagonistes de les seves novel·les els tenia inspirats en persones que ella coneixia. Però va ser molt curiós que quan vaig anar a l'Arxiu Nacional per escriure el llibre, va ser curiós i alhora em va agradar, perquè em va ajudar a entendre-la encara més. Vaig trobar una carpeta que Montserrat Roig havia titulat Autobiografia i on havia estat guardant retalls d'escriptors i intel·lectuals que justificaven que tota obra és autobiogràfica i que escrivim des de l'experiència. Doncs segurament Montserrat Roig havia guardat totes aquestes declaracions per defensar-se d'aquestes crítiques que havia rebut. Però a més, aquests homes crítics literaris deien que com que molts dels personatges de Montserrat Roig eren dones, doncs figura que només havien d'interessar a les dones, quan en realitat les dones estem fartes de llegir novel·les que els protagonistes són homes i figura que també ens hem d'interessar. Per tant, reivindicar que Montserrat Roig també pugui ser llegida pels homes. Però a més, Montserrat Roig, quan va morir l'any 1991, era època del pujolisme i era una visió conservadora que ella no compartia. Era comunista d'esquerres i a més el fet de ser dona en una societat patriarcal tampoc ha ajudat a que fos recordada. De fet, alguns dels seus llibres no es troben a les llibreries, a les escoles i instituts no s'estudia Montserrat Roig, no entra dintre el cànon literari i, per exemple, el periodisme, que ha sigut exemple, i ho demostro amb el llibre, per molts periodistes actuals que són referència i que realment va produir moltíssim a nivell periodístic i de forma molt interessant, doncs, per exemple, tampoc no s'estudia a les facultats de periodisme. Per tant, molta feina per fer. I per acabar l'últim apartat, un moment que llegeixo
Doncs per què reivindicar Montserrat Roig? Primer, perquè no se li ha fet prou justícia, com hem anat veient una mica fins ara. Segon, perquè el seu llegat avui en dia és del tot vigent i, com hem vist, ha sigut influència per persones actuals. I perquè les seves lluites, malauradament, encara són lluites del tot vigents. Montserrat Roig, a més, va aportar diferents coses positives, com per exemple la mirada femenina a la literatura, el que us comentava. Ella ho explica d'una manera molt bonica, que és que va obrir les finestres i els balcons de les cases perquè poguessin veure les dones que la història havia tancat per haver de cuidar els seus marits i els seus fills. Els homes, quan surten al carrer i conquereixen l'espai públic, a les novel·les parlen d'aquestes gestes de l'espai públic, però les dones a casa no parlen o no han tingut facilitat per escriure i poder parlar de com són, de com pensen. I Montserrat Roig, de forma expressa, conscient que al llarg de la història hem estat silenciades, parla d'aquestes dones, d'aquesta quotidianitat, moltes dones que fins i tot han estat a casa per haver de cuidar els seus fills i els seus marits. Montserrat Roig, com us deia, també va criticar el masclisme d'alguns militants d'esquerres. Ella deia, les dones anàvem a primera fila de les manifestacions, ens pagaven, anàvem a comissaria, ens la jugàvem exactament igual, però després només servien per portar-los al cafè i passar a màquina els seus meravellosos escrits. Montserrat Roig, abans de morir, també va fer una conferència en què hi havia alguns homes militants i va dir que, de fet, és una visió bastant moderna ara també, que el paper de l'home militant d'esquerres havia de ser, en primer lloc, assumir el seu paper d'opressor en aquesta societat i, en segon lloc, no donar consells a les dones de com havien de portar la lluita feminista, sinó, evidentment, deixar-les fer i aprendre, per tant, no tenir una visió paternalista. Bé, Montserrat Roig, aquest feminisme és transversal tant en la literatura com en el periodisme, com en la participació de conferències per parlar sobre el feminisme, però a més, fins i tot de la seva malaltia, del càncer de mama, en fa una reivindicació feminista. Ella demana al Puyal que es faci un programa de televisió que parli del càncer de mama, perquè fins ara no se n'havia parlat, fins a aquell moment, conscient que és molt important la detecció precoç entre les dones. Demana que es faci pedagogia, que se'n parli, que a més es destinin més recursos a les malalties que són únicament de dones. Montserrat Roig, a més, també decideix escriure literatura en català en un moment en què no tothom ho fa. Té una frase que és molt significativa, també que permet veure molt com era Montserrat Roig, que diu: si em pregunten per què escric en català, se m'acuden 3 raons. Primer, perquè és la meva llengua. Segon, perquè és una llengua literària. I tercer, escric en català perquè em dóna la gana. Montserrat Roig era així. A més, com us deia, va reclamar la normalització de les relacions amb la resta de territoris dels països catalans. De fet, era conscient que la televisió, entre d'altres, servia per crear comunitat i va dir que no li estranyava que els que manessin no deixessin veure TV3 al País Valencià. Va participar també a la primera trobada que es va fer d'escriptors dels Països Catalans i va participar també una mica gràcies i arran i a través de Joan Fuster. Aquesta trobada va ser l'any 1976 a Gandia i és interessant veure què va dir després d'aquesta trobada perquè ens ajuda a veure aquesta visió de Països Catalans i en concret quina visió tenien i alhora quin era el paper que ella creia que havia de tenir l'intel·lectual o l'escriptor en la societat. Va dir això, Montserrat. Per ser la primera reunió d'escriptors dels Països Catalans m'ha semblat molt positiva, perquè de vegades els escriptors del Principat no tenim en compte la realitat complexa dels Països Catalans i tot ho basem en teories fetes des del mateix Principat. També va dir, m'ha semblat positiu que fóssim capaços de fer una declaració on no separem la problemàtica específica de l'escriptor català de la situació política actual. Ha quedat clar que l'escriptor i escriptora com a ciutadà es compromet amb la seva societat i el fet que denunciem les posicions de no compromís i de col·laboració en situacions d'explotació o d'opressió és molt important
per la nostra cooperació per una cultura catalana, popular i democràtica. Per tant, Montserrat Roig creia que l'escriptora, l'intel·lectual, s'havia de posicionar en la societat i havia de prendre partit, com hem vist que va fer ella, no? I en favor dels més dèbils. Montserrat Roig, a més, reivindicar-la pel periodisme que he comentat, però també precisament per tot el que hem vist, per aquest valor emancipador de la cultura que ella deia. De fet, Montserrat Roig això utilitza l'escriptura i el periodisme com una eina, ella diu com una eina de resistència, i diu la política és cultura i la cultura és política. O aquella frase que ha quedat de que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Ella, conscient d'això, ho va utilitzar. Va ser també interessant veure, quan vaig anar a l'arxiu per fer el llibre, que hi havia institucions amb diners que la convidaven a fer conferències. Montserrat Roig declinava moltes vegades anar-hi perquè deia que no li pagaven, o gairebé no li pagaven, o no li pagaven prou, quan eren institucions amb diners. I no deia que era per una cosa personal, sinó al contrari, per reivindicar unes condicions dignes pels treballadors i treballadors de la cultura, perquè ella va anar a fer conferències, estava treballant. Per tant, també interessant aquesta reivindicació que feia d'això, unes condicions dignes que ella va sobreviure com va poder pels treballadors i treballadores de la cultura, un sector que avui en dia continua del tot precaritzat i que és també totalment vigent aquesta reivindicació de Montserrat Roig i aquest plantar-se i dir-se jo no vinc si no ens pagueu amb unes condicions dignes. Bé, Montserrat Roig també va ser una de les primeres que va parlar sobre memòria històrica en un moment encara que no se'n parlava gaire, que no semblava tan important, sobretot també amb aquests catalans als camps nazis que va fer, i també va advertir amb una frase que malauradament segueix sent del tot vigent, que va dir: el feixisme està en nosaltres, a les nostres cases, al carrer, convertit en sexisme, en masclisme, en racisme i en classisme. Bé, del tot vigent malauradament aquesta frase. Per tant, per allò que lluitava Montserrat Roig, per aquest feminisme, aquest antifeixisme, aquest catalanisme, continuen sent del tot vigents. A més, Montserrat Roig, com us he dit, va lluitar molt per recuperar aquells escriptors i escriptores que l'havien precedit i que havien estat silenciats i silenciades per la història. Per tant, també seria de justícia que nosaltres ho fem amb ella. I més quan tenia una frase tan significativa que deia: si hi ha un acte d'amor, aquest és la memòria. Per tant, recordem a Montserrat Roig. I ja per acabar us llegiré un fragment molt curtet de l'últim llibre que va escriure, que precisament parla d'aquest amor a la literatura, però també d'aquesta necessitat de recordar per fer justícia. I diu així: cal recordar, cal evocar. No hi ha art més temporal que la literatura. Podem emmalaltir amb el record, però potser al final del llarg i lent procés de l'escriptura descobrirem que hi ha alguna cosa, que hi ha algú a l'altra banda que encara batega, que encara existeix. També connectar amb el lector i amb la lectora, escriure també per transformar, perquè hi hagi algú a l'altra banda. Bé, fins aquí l'explicació.